Soc filla i nascuda d'aquí a Vila-sana de tota la vida. Fa un any que visc a Palau d'Anglesola. Sempre he fet activitats extraescolars aquí al poble. De fet, l'única que hi havia quan érem petits, que era el hoquei. He continuat i ara estic jugant a l'equip que hi ha a la màxima categoria. A més, també treballo aquí a Vila-sana, a l'empresa familiar de casa nostra, que són granges, i per llàstima no puc viure al poble. Que hi ha moltes cases, però potser són cases que són antigues, que s'hauria de fer alguna reforma o així, i que a més els propietaris no estan posats dins el sector del llogal o vendre la parcel·la o el que sigui perquè tenen por a veure què s'hi pot posar, quan ells seran a la plaça, seran al bar, seran a la llar de jubilats, allà on siguin, han de veure gent, han de veure vida i és superimportant que confiïn amb la gent que vulgui. Si tens un habitatge buit, lloga'l i dona vida al poble.